els bombers són servidors públics, no? No són treballadors públics, són servidors públics. I això ja diu una cosa, que és que la vocació és la de servir, no? La de servir als altres. I és fonamental perquè a la vida és molt rellevant ser capaç d'aixecar la mirada més enllà de les nostres pròpies necessitats i tenir la vocació no només de construir una vida pròpia, sinó també de servir als altres amb afers comuns, amb allò que és comú. Però jo sobretot vull destacar també el seu compromís en el treball, en la seva professió, en el seu servei públic. I això que fem avui és molt i molt important. Donar sang i buscar prescriptors perquè ho expliquin, no? El fet de tenir prescriptors, en aquest cas el cos de bombers, que trauen, diguem-ne, a la gent a donar sang, doncs em sembla que és molt i molt important. Per tant, us ho vull agrair. El resultat d'aquests 10 anys és que cada vegada s'hi acosta més gent.